Bona tarda, Badalona. Com dèiem, comencem parlant d'aquesta roda de premsa que han fet el Comitè contra la Violència Sexual a Badalona i també l'organització Lliures i Combatives i que acusen l'alcalde de blanquejar la imatge del Centre Comercial Màgic. Exigeixen que l'Ajuntament de Badalona comenci una persecució legal contra el Centre Comercial i el cessament dels responsables de la investigació dels Mossos. Les víctimes insisteixen que se senten abandonades per les institucions i denuncien que si aquesta és la resposta de les administracions, altres dones i noies víctimes no s'encoratjaran a denunciar. Neguen també que l'alcalde Rubén Guijarro mantingui el contacte amb les famílies i que l'Ajuntament hagi activat cap protocol per protegir-les. Dissabte tindrà lloc una concentració a la plaça de la Vila a 11:45 per continuar denunciant la situació que asseguren patir aquestes víctimes. Les entitats asseguren, a més, que des del consistori no se'ls ha facilitat cap espai per organitzar-se. D'altra banda, des de l'Ajuntament asseguren mantenir-se en contacte permanent amb l'entorn familiar de les víctimes des del moment que es van assabentar dels fets. A través d'un comunicat, l'alcalde sosté que, entre d'altres accions, des dels serveis socials es treballa per trobar un habitatge alternatiu a la família de la víctima de 11 anys. Guijarro manifesta, a més, haver-se dirigit a través d'una carta al president del govern espanyol, Pedro Sánchez, per demanar canvis legislatius a la llei del menor. Pel que fa a les acusacions cap als cossos de seguretat i al màgic, l'alcalde reitera que s'ha incrementat la vigilància dins del centre comercial. I com dèiem, tornem a parlar d'aquesta modernització de l'administració. En aquest cas, els sindicats de l'Ajuntament de Badalona de nou tornen a carregar contra aquest mal funcionament de l'administració i demanen al govern sortint de les eleccions que posi fil a l'agulla. Ho han fet Comissions Obreres, UGT i ACATAC, que alerten els partits d'aturades de la plantilla a la tardor si el govern sortint d'aquestes eleccions no encara aquesta modernització. Asseguren que la inestabilitat política dels darrers anys ha fet que cap govern del mandat hagi assumit millores reals de la plantilla i la situació ara diuen que s'ha deteriorat a tots els departaments. Des dels sindicats asseguren que, tot i que els dos departaments més afectats són serveis socials i esports, el deteriorament laboral ha arribat a tots els departaments. A la manca de personal se li sumen salaris molt inferiors, segons els sindicats, i també llocs de treball no actualitzats a la realitat. El nou govern que vingui a governar a Badalona tindrà d'entrada una situació per part dels treballadors, no diguéssim hostil, però sí beligerant. Si el nou govern no agafa la situació com urgent, sí que podria haver alguna mobilització cap a octubre. El resultat de les properes eleccions, sigui quin sigui, doncs el nou govern té que afrontar els reptes que aquesta organització té pendent i té que modernitzar l'Ajuntament, té que negociar amb els sindicats i té que començar a abordar millores per a la plantilla, però millores per a la plantilla de base, que és al final qui està donant la cara davant de la ciutadania i qui està patint doncs, totes aquestes mancances organitzatives. Sobre la situació dels serveis socials n'ha parat el regidor responsable, David Torrents, que com a primera mesura ha anunciat que s'allargarà 19 mesos els contractes temporals que acabaven aquest mes de maig. Ho ha dit així. Que hi havia 19 persones que acabaven contracte el 15 de maig. Ja us anuncio que de moment continuaran fins al 15 de juliol i que paral·lelament anirem treballant, com vam aprovar en el ple del mes de març, a augmentar la ràtio i el compromís és a modernitzar els serveis socials, a estabilitzar la plantilla, és a dir, la gent necessita estabilitat per poder tenir una feina més digna i aportar molts més recursos. I com dèiem, també els empresaris de la ciutat han fet la seva carta als Reis, al nou govern que surti del 28 de maig i coincideixen plenament amb les demandes que fan des dels sindicats de l'Ajuntament. De fet, la Federació d'Empresaris i la Pimec situa en primer lloc la necessitat urgent de remodelar totalment l'administració i, per tant, diuen modificar el funcionament de les oficines municipals del BB, augmentant nombre de treballadors, agilitzant els tràmits burocràtics i adaptant-se a les noves tecnologies. Un pas necessari, alerten, per desencallar projectes pendents com el pol sanitari a Can Ruti o la posada en marxa d'una universitat d'infermeria i de formació professional. La federació proposa, a més, crear una regidoria d'empresa i indústria, millorar els polígons, potenciar el sector sanitari i treballar, per exemple, pel soterrament de l'autopista i del tren. També està entre les seves prioritats construir la B500 que connecti millor amb el Vallès. És molt difícil implantar-se en aquesta ciutat perquè hi ha 1.000 traves burocràtiques, 1.000 dificultats de tramitació, també degut
que el propi Ajuntament com a entitat, l'estructura que té avui en dia està obsoleta i es té de canviar de dalt a baix tota l'estructura com a empresa, com a entitat, com a Ajuntament, que faci que les empreses tinguin facilitat per poder-se instal·lar al nostre entorn. I això només ho aconseguiríem amb una regidoria d'indústria que pugui tindre un sentiment i una preocupació directa. En plena política, el Partit Popular ahir va omplir de gom a gom el Centre Cívic de la Salut explicant les seves propostes sobre seguretat. El seu objectiu, diu Xavi García Albiol, és tornar a ser alcalde per reduir la sensació d'inseguretat als carrers. Per al candidat, revertir aquesta situació passa per recuperar la unitat Omega de la Guàrdia Urbana, augmentar el nombre de patrulles a peu i madura contra les ocupacions conflictives. Pel que fa a les ocupacions, Albiol ha matisat que en el cas de persones vulnerables que ocupen immobles per necessitat, l'actuació de l'Ajuntament no ha de ser a través de la Guàrdia Urbana, sinó oferir acompanyament des dels serveis socials. El que pretenem és explicar les nostres mesures, però sobretot transmetre aquest missatge d'esperança amb uns veïns que ho estan passant molt malament, aquí en el barri de la Salut i de Llafià, però també en el conjunt de Badalona. Avui també és notícia al Partit Popular, perquè haurà de retirar un anunci publicat a les xarxes socials en ser considerat propaganda. Així ho ha decidit la Junta Electoral de Zona després de rebre una denúncia per part del PSC. A través del seu perfil Instagram, Albiol hauria difós publicitat pagada dels resultats d'una enquesta sobre la necessitat d'un canvi a Badalona al maig. Es tracta d'una publicació que la Junta Electoral considera que és aclaparadorament favorable pel PP. Li exigeix, doncs, la retirada immediata de l'anunci publicitari o bé haurà de pagar una multa. I una de les principals preocupacions, sempre que es pregunta als ciutadans, és la neteja. Doncs bé, Badalona suspèn pel que fa a la neteja dels seus carrers. Així ho diu un informe que ha fet l'Organització de Consumidors d'Usuaris d'Espanya després d'una enquesta a 70 ciutats. Badalona es troba entre les 15 grans ciutats més brutes d'Espanya. En concret, obté una puntuació de 44 sobre 100, que és encara menys que la darrera enquesta que va ser el 2019. De fet, no és la més malparada. Barcelona és la sisena ciutat més bruta de l'Estat. En concret, els veïns i veïnes donen a la capital catalana una puntuació de 40 sobre 100, que és 11 punts menys que l'anterior sondeig. Madrid està en una situació molt similar i Lleida, Tarragona, Terrassa, l'Hospitalet tampoc aproven. Per la seva banda, Girona treu una puntuació just i Sabadell és l'única ciutat catalana que treu una bona nota amb 64 sobre 100. Per cert, els excrements de gossos, la brutícia al voltant dels contenidors i els grafits són els principals motius de queixa. I avui s'ha fet aquest matí una caminada popular per intentar incentivar l'exercici entre els més grans i en concret hi han participat fins a 600 persones en aquesta caminada popular Badalona Running Fem Salut, que ha sortit des del Pont del Petroli i ha arribat al Parc de Cal Arnús. És el plat fort de tot un seguit de propostes d'activitat física promogudes durant tot aquest mes als centres d'atenció primària de la ciutat. L'acció l'ha organitzat l'Ajuntament, BCA, l'Institut Català de la Salut i els participants han pogut triar entre dos recorreguts de 2,5 km o de 5. I en cultura, demà divendres, arriba un dels artistes més polifacètics i controvertits del panorama català en una actuació a Badalona. El circulés Albert Pla. Y me dijeron que era esto y era aquello, que era cierto y era falso, que era bueno y era malo, que era blanco y era negro, que era tal, pero era cual y que... ¿Patatil? ¿Y qué? ¡Patatal! Todo es mentira. El polifacètic artista de Sabadell actua demà al Círcul amb un espectacle que du el títol d'una cançó escrita en plena pandèmia, Os acordáis? Una reflexió en clau irònica sobre l'impacte a escala global que ha suposat aquesta Covid-19. En aquesta presentació, Pla puja a l'escenari en solitari, combinat d'històries on comèdia i tragèdia conviuen entre la sorpresa constant que l'artista comparteix amb viu. És divendres, a partir de les 8, on anem al Círcul, però les entrades ja s'han exhaurit. Era un timo, sí. Jo que creies... I en esports no va poder ser al final. La penya no va poder arribar a aquesta final de l'Eurocup per poc. Es va quedar a 3 punts en aquest partit contra la Gran Canària. 89-86. Els de Carles Durant, però, es van quedar a 7 punts a falta de 30 segons. Els hi va faltar temps per aconseguir aquesta remuntada. La decepció va ser doble, ja que en cas de passar la final s'hagués disputat a Badalona. Però no va poder ser perquè els verd i negres per tercer partit consecutiu aquest curs van ser inferiors al Gran Canària. El Joventut va trobar a faltar jugadors clau com Birgander, que massa aviat es va carregar de faltes, o també els nord-americans Ellenson i Guy, que no van tenir el seu dia.
I mentrestant a Badalona, 1.800 aficionats de la penya es van donar cita a l'Olímpic per seguir aquesta semifinal per videomarcador del pavelló. El que va començar sent una festa va acabar, lògicament, amb una decepció. Els aficionats, però, van agrair la iniciativa del club i van gaudir fins que el partit ho va permetre d'aquesta semifinal europea. Sense temps per lamentacions, la penya, que ha arribat a Barcelona a les 5 de la matinada amb un vol charter, avui ha fet festa, però demà ja tornarà a entrenar-se perquè diumenge juga a la pista de l'Unicaja de Màlaga, un rival directe a l'ACB. I fins aquí el nostre repàs informatiu. Recordeu que si voleu contactar amb aquest programa podeu fer-ho al nostre telèfon de WhatsApp, aquest 659-0042-74, 659-0042-74, si voleu enviar-nos queixes, suggeriments, qualsevol notícia que creieu que sigui del nostre interès, i que també som a Twitter, a Instagram i a TikTok. Ens busqueu per @badalona360 i allà trobareu doncs, altres curiositats d'aquest programa i també algunes notícies.